Tants capítols de Muntanya i Llibertat que comencen amb aquesta escena de preparar material, la motxilla. El company Uri, famós per les cordades compartides com l'Electric Ladyland, dos anys ha tornat a la Pampa Húmeda d'Argentina per enarbolar de nou la cara nord de Montserrat. Estem, doncs, a punt per una nova aventura. Tirem per el mugró de la dreta. A més a més, la Hortada del Carbonell doncs va per una mica aquesta recta vertical fins al peu de la paret. Peu de la majestuosa paret de Diables. La nostra via, suposadament, comença aquí flanquejant cap a dreta i ja enfila cap a aquell diedre oblicu que va tirant cap a dreta, amb un famós diedre final, bueno, a mitja via, que té un arbre aquí enclaçat al mig. I després no es veu, però es va per l'esperó. Calculem que són cap a les 11, i aquí el company Uri ha engegat ja la cordada. Empalmarem a aquesta espècie de transició amb el primer llarg, que és un 6A, que és ja una placa que hi ha més amunt. Aquí a l'Uri, negociant els passos d'aquesta placa de 6A. El primer llarg, per arribar a la vira d'on surt la Hortada del Carbó. Oi! Trobem aquí la R que ha fet el company. Perfecta soca d'alzina mediterrània. Fixeu-vos el posat de Sioux. Cavalcant de les muntanyes. Estem fent la travessia. Ja la cosa aquí comença a haver cert ambient de paret montserratina. Ara ens han deixat un parabol, però per arribar-hi doncs ja hem tingut que pensar-nos-ho. Ara segueix la vira fins a arribar al següent tram d'arbres. Estem doncs ja a la segona reunió i aquí apareix entre la selva penjada, que és aquesta vira d'arbres a la paret de Diables. Veurà aquí el tercer llarg del dia, que és pròpiament el primer de la Hortada del Carbonell. És bàsicament un diedro, sembla que està bastant desequipadet, ara ho sabrem, i per això hem portat tot de sèrie de catxarros diferents per poder... Està sàmbita. Ahí està. Tenim aquí a l'Uri ja treballant-se aquest diedre, clavant aquí, ja ha clavat tres friens en 5 metres. I la cosa promet. La verticalitat comença a agafar volada i la sensació a la que es separi una mica de l'alzina encara serà més espectacular. Us podeu preguntar com un noi que viu a la Pampa, a Argentina, que és tot pla, es mou amb aquesta habilitat en aquests ambients tan verticals i extrems. Està buscant el seu catàleg de friends. Quina peça enxufar-li. S'està desempallegant d'aquest llarg exigent, semiequipat, aquest diedro de 5 plus 6. Estem, doncs,
Pujant de segon a aquest llarg, doncs que hi ha alguns clauets per aquí, crostats. L'ambient que hi comença bé, aquí a la paret de diables. Doncs aquest és el llarg, aquí hi ha el darrer clau per arribar a la reunió que ens conduirà els lladrus invertits, en la que haurem de pedalar un mica, suposem. Doncs ja a la reunió. I mireu que en quina línia de borilillos s'han ficat aquí, tots lligats amb uns filferros. Més amunt tenim un boril, a veure si ens podem aproximar a ell. Alambre que da calambre. Un boril aquí amb un filferrot. Mireu. Ens menen lladre amunt. Tota la diagonal. Que va cercar el lladre. Moments dels primers clients, semblava que no faríem falta en aquest llarg, però ja hi som. Aquí veiem que, a part dels paravolts, un clau, dos frients, cop de pedal... Coita'l com remena el pedal. I seguim pujant. Bé, sí, estem sí, aquí en una reunió, no sabem si és la segona de l'Hurtado Carbonell o la quarta de la via, en concret. De la que portem. I bueno, aquí penjats, pengem. Pensem a veure un ambient ja així interessant. No, la gravetat ja apreta. Ja apreta la gravetat. I ara continua. I ara tenim aquí un altre llarg que bueno, serà un artifu per treure'ns una mica d'aquest sostre on ens hem entaforat a sota. I bé, aquestes de baixes. Obrir ja està feinejant amb els pedals. Tenim una bona feina aquí de... sobre un terreny una mica de crostetes que es desprenen a la que poses el peu. Per sort tenim uns bons pedals. L'amic Uri ha arribat ja a la reunió. Doncs la reunió enrere i anem recuperant aquest llarg fins a trobar aquí el company que està doncs esperant aquí amb un posat així de pirata en una reunió molt vertical. Veieu com gris, com es columpia el pedal. Bé. Hem arribat a un paravol i podem fer una pausa una mica amb més tranquil·litat i valorar el que tenim aquí sota, aquest lladre tan bonic, però a la vegada amb aquest pati que no sabem què fer-ne d'ell. Hem anat movent un friant groc que és el més gran que teníem, per tot el lladre, i hem anat trobant uns claus, com per exemple aquesta joia del romànic. Ara la via continua ben vertical cap amunt. L'arribada d'un paravol ens va fer una pausa per gaudir d'aquest canvi de tendència que hem fet, sortint ja d'aquest lladre que teníem aquí sota. Euri! Alright. El pati sota que no s'acaba mai. Mm-hmm.
deia a la penúltima reunió, bastant contents d'haver superat potser el llarg més així dir, més enfeinat. I aquí tenim ja l'hemisfèric taronja, que indica que és el cap de l'Uri, que està ja sortint de tot el pati que hi havia sota, en aquell diedro. Estem fent ja el darrer llarg, una zero així de pedalines i coses, i després hi ha, bueno, uns trams ja de roca, de navegació. Estem a l'última reunió, però crec que val la pena explicar el que ha passat aquí. Primer era un llarg de zero, tot molt bé, i de sobte s'han acabat les xapes i m'he embardissat per una placa que no es veu, que està aquí, que no hi havia cap seguro, i he tingut que anar lligant merlets, i bueno, el sudor frío, m'he cagat. Però bueno, hem arribat a bon port. L'Uri ja recuperant el darrer llarg i dirigint-se a la reunió a fer-li un petó amb protocol al guarapito, perquè s'acaba de tocar un superlargo de tota la sortida del pati Martifo. I després tot això facilito, però sense ni un seguro. Tenim aquí 25 metres a pelo. Ha col·locat diversos merlets i diverses cosetes, però... I em veieu a mi la cara? Imagineu-vos a la guarapita que hem de fer. Bosquet de boix. En Uri està fent ja, diguem, el que és l'aproximació al cim de Diables. Que res, és un pantano aquí de tercer, en un moment es tornarà quart i esperem que ens podem assegurar d'alguna coseta. Cim de Diables, i aquí ara sí que podem dir que la via s'acabó, perquè hem arribat a dalt. Hem arribat a dalt del cim de Diables. Ok. Una X. Tornat a fer. Una X. Una X. Thank you.